posada de llarg política del poble català. Una fita històrica sense precedents. L'únic exemple comparable de resistència pacífica amb una complicitat social als fets de l'1 d'octubre fou la vaga dels tramvies del 57, un dels primers actes de desafiament en massa al franquisme. Aleshores, la causa era la pujada del preu del transport, però era evident, i Franco ho va entendre així, que allò era un desafiament al seu règim. Sorprenentment, el 1 d'octubre va ser més brutal i la repressió posterior força més gran que aquella primera topada frontal amb la dictadura. I això deu voler dir alguna cosa. Suposa també un punt d'inflexió en la història de Catalunya. Es va fer evident que el referèndum no és una exigència minoritària, sinó que té un suport molt ampli de la societat catalana.